retallades han suposat que hi ha menys vehicles, que se'n reparen menys, però sobretot una retallada molt important del nombre de, personal disponible de cares a la campanya forestal. Fins al 60% traduït en hores de treball, i diguéssim que disposem un 60% menys d'hores per apagar incendis forestals. L'any passat aquí a l'Empordà vam estar de sort perquè els focs que hi van haver a la primavera, per exemple a Rasquera, per exemple, ja van ser prou importants, llavors la Generalitat va fer marxa enrere en part de les retallades que tenia previstes. És a dir, que si no, a l'Empordà hi ha sortit clarament perjudicat, vam estar de sort. En aquest sentit, la desgràcia dels altres ens va afavorir nosaltres. Clar, aquest any ells tenen unes previsions perquè l'estiu meteorològicament serà més favorable i per tant doncs, han anat més enllà que mai. I a veure, penseu que per exemple s'havien arribat a contractar històricament més de 1.000 auxiliars forestals que ens ajuden a les campanyes d'estiu i aquest any se'n contracten 620. Però a més la durada del seu contracte s'ha reduït un terç. Preocupació, perquè és clar, és cert que les previsions meteorològiques són més bones, però les previsions meteorològiques ja sabem nosaltres que es compleixen d'aquella manera. Per tant, a veure, nosaltres ens trobem ara que al haver fet aquestes retallades s'estan incomplint una sèrie de normes de seguretat que s'havien posat com a conseqüència, que havia posat la pròpia casa com a conseqüència de diferents accidents que hi ha hagut, no? I sobretot com a conseqüència de la mort dels cinc companys de l'Horta de Sant Joan, però ja i fins i tot d'abans. Llavors, això va generar una sèrie d'instruccions i d'ordres que ara la pròpia casa incompleix, perquè no hi ha prou personal com per complir-se. Llavors, això ens preocupa perquè afecta la nostra seguretat, però sobretot ens preocupa perquè afectarà claríssimament la seguretat dels ciutadans. La casa, és a dir, la Generalitat, el govern de la Generalitat es refia d'un fet que històricament ha estat cert sempre, és a dir, que en una situació d'emergència els bombers lliures de servei es presentaran a treballar. Això ho han fet sempre. Ells ens podrien mobilitzar per llei, perquè la llei els hi permet fer-ho, no han arribat a fer-ho mai perquè ja la gent ja s'havia presentat. Llavors ells es refien d'això. El que passa és que, com ja he dit, com que el nombre de bombers professionals s'està reduint dràsticament perquè no es cobreixen les vacants i ens estan dient que no les cobriran fins al 2020, és clar, la capacitat de resposta davant d'una situació d'emergència com la que es va produir l'any passat aquí és menor perquè no poden acudir bombers que no existeixen. Llavors, nosaltres què podem fer? Doncs l'única cosa que podem fer és protestar i informar l'opinió pública perquè que li estan venent una moto, és a dir, que de fet la seva seguretat s'ha reduït. I per què ho fem? Doncs perquè jo crec que la majoria dels bombers són ben conscients d'una cosa. Nosaltres ens deguem al ciutadà que ens paga, no al govern que ens mana. I el ciutadà que ens paga té dret a saber si les coses funcionen correctament o no. Nosaltres històricament sempre hem denunciat les deficiències en el servei i continuarem fent-ho. No, i a part d'això, i protestar no podem fer massa res més, perquè els bombers som 2.000, no canviarem les polítiques governamentals tots solets. El que necessitem és que la gent s'impliqui, sigui conscient que el futur del seu país està a les seves mans, que són ells els que poden canviar les coses.